llegirem avui per al Biblioconfit es diu L'escombraire mai no truca. És una narració que a la biblioteca la tenim inclosa dins el recull de Còctel de contes, però en realitat és una narració que es va publicar a un altre volum de contes titulat Negra i consentida. Aquest volum de contes estava escrit pel col·lectiu literari Ofèlia Dracs. Va ser un col·lectiu format per escriptors i escriptores catalanes a les darreries dels anys 70 del segle passat. Reivindicaven la novel·la catalana, la narrativa catalana de gènere com a una opció de qualitat literària i també treballaven amb la idea de que el text fos anònim, ja que s'amagava darrere aquest col·lectiu que estava format per un parell de persones i mai no se sabia exactament qui era qui havia escrit el relat en qüestió. Si voleu tenir més informació d'aquest col·lectiu, deixarem una adreça d'un web perquè pugueu clicar i conèixer més en profunditat el col·lectiu Ofèlia Dracs. Esperam que L'escombraire mai no truca, que està inclòs en el volum Negra i consentida, vos agradi. Tot ha estat molt més fàcil que no em pensava. Tot a cop, un dia, la mort se'm va ficar al cap. Vull dir que fins llavors no hi havia pensat en la mort, en l'assassinat. Més ben dit, en l'ajusticiament, perquè hi ha persones que l'únic que mereixen és que els ajusticiïn, com el meu home. L'havia de matar. I des del moment que aquesta idea se'm va presentar al cervell, ja no vaig parar de barrinar-hi. Però no ho faria pas a la babalà, no. Ho havia de calcular tot molt i molt bé. I ho he fet. Primer de tot, havia de buscar un incaut. Mai no hagués pensat que l'incaut fos precisament en Totó, el meu millor amic. Sempre havia cregut que en Totó era una mica o Déu molt sarassa. Fins i tot en algun moment havia sospitat si no s'ho muntava amb el pocapena del meu home. Tant me feia de totes maneres. Estava en l'estadi de l'indiferència. El temps de fer-se-me insuportable, d'odiar-lo fins a la mort, va venir després. Bé, invertit o no, aquell tros de no res d'en Totó em guaitava molt i molt, i d'una manera inequívoca. Vaig deixar passar 2 o 3 ocasions abans de tirar-m'hi a fons. Per provar no perdia res. En tot cas, ajornaria una mica els meus plans, però tampoc no tenia una pressa excessiva. El que per a mi comptava, el que em feia llevar-me amb empenta cada matí, era pensar que d'una manera o altra, un dia o altre, mataria aquell desgraciat que tenia per marit. A més, en Totó tenia avantatges complementaris. L'imbècil del meu home s'hi havia fet amic en l'ascensor. Viu al pis de damunt del nostre i això podia simplificar molt les coses. I efectivament les ha simplificat. Tant dia va fer un any, doncs, que aquella mitja bandarra de la tanguista va celebrar una festa per preparar-se el terreny. És a dir, per mirar d'establir contactes amb algun passerell que li financiés el nou espectacle que devia voler muntar la pròxima temporada i ens va convidar. El meu home sol ser un bon passerell per a guilles com la tanguista si se'l saben treballar bé. Però aquesta vegada l'estúpida casa no va voler sortir. M'hi vaig presentar jo sola, disposada a prendre el brau per les bosses. Sí, com em pensava. En Totó hi era. M'havia vestit de la manera adequada per comprovar si l'homenet era homenet pel cap baix o tot si li anava pel forat del cul. L'experiment va resultar. Primer, el vaig haver d'arrencar dels braços de la tanguista, que a falta d'un altre pardal te'n penjava l'home amic. Però la tanguista és poca cosa per a mi. A més, m'havia vestit de manera adequada. I si les seves mirades haguessin tingut ungles, m'hagués deixat els pis quadriculars i les calces esfilagarçades. Prou m'ho vaig fer venir bé perquè pogués ben apamar els uns i els altres. No cal dir que aquella vesprada vam acabar al llit totos. Efeminat prou, però amb una dona sap fer el paper. Caldós i trist, també cal dir-ho, però d'alguna manera o altra se'n surt. S'ajuda amb el que pot, això sí. Tant m'era. No anava pas amb ell perquè fes una representació gloriosa.
d'altres me la faran a no trigar gaire. Jo anava a les meves, i això requeria haver de passar pel llit aquell pobret. Tot sigui dit, el vaig esmeligar i va acabar més mort que viu. Quan me'n vaig anar de casa seva dormia com un soc i no l'hauria despertat ni la trompetada de la fi del món. El vaig esmeligar i me'l vaig enconyar d'allò més. Ulleres i tot feia l'ocellet al cap de poc d'hores-les amb mi. I cada cop acabava dormint-se d'esgotament. Ja m'anava bé. Encara no sabia del cert com el mataria el fill de la mala mare, però a poc ho anava ordint. D'entrada, ja m'anava bé que tothom s'hagués adonat que entre en Totó i jo coronaven dignament i generosament el front del meu amo. Una tarda, després d'haver ben espremut les relatives possibilitats d'en Totó al llit, mentre ell queia en el soport de sempre, em vaig entretenir per pura curiositat a regirar els calaixos de la tauleta de nit. I vaig trobar una pistola de veritat. Quan en Totó es va despertar, es va trobar amb el canó de la pistola apuntant-li entre els ulls. Es va espantar d'allò més, només era una broma. Encara ara em sembla veure-li, lívid, tremolós, quequejant. Es devia pensar que el volia pelar. I no se m'havia acudit se m'havia acudit tota una altra cosa. Vaig deixar la pistola damunt la tauleta i vaig començar a fer el ploricó. Que em mataré, deia jo. I ell, i ara, dona, que t'agafa. L'homenet estava madur i li podia abocar la contalla que feia temps anava preparant. Que si ja no podia resistir més, que si aquell home em feia la vida impossible, que si viure amb ell em destruïa, que si pararia boja. Vaig representar un bon paper. Segurament perquè no representava cap paper i el que li deia era el que jo sentia realment. S'ho va acabar tot. El mataré, l'he de matar, vaig concloure. En Totó es va esgarrifar. Ja comptava amb això, també. Però alguna cosa en el seu posat, en la seva manera de dir-me que hi havia d'altres solucions, la separació, el divorci, fins i tot tocar el dos a la francesa, si m'acules molt, deia ell, mariconàs, que no pot deixar d'esmentar el cul a la més petita oportunitat, i que consti que jo mai la culo enlloc si no és al llit. Tot això em va fer temer que aquell no era home per dur a terme el que jo em proposava. Se'n podia esfigassar a l'últim moment, i aquest era un risc que jo no volia córrer, que no em podia permetre. Té pistola, però no té pebrots de fer-la servir, em vaig dir. Això m'obligava a replantejar-me tota la història una altra vegada, fer plans nous. I me'n vaig sortir. No calia ni canviar en Totó. Ja tenia un tros de feina feta i calia aprofitar-la. A més, hi havia el detall importantíssim del seu pis. I vaig pensar una tirada de dies i a la fi no vaig tenir ni un melic per lligar. Així que vaig tenir oportunitat, vaig ben netejar la pistola del meu amant. És un dir, això d'amant. I un altre dia li vaig demanar que m'ensenyés el funcionament. De passada, l'home la va ben retocar d'una banda i de l'altra, que és el que jo volia. Em va explicar que allò eren estris perillosos que només la tenia per seguretat, que la tenia declarada, però que si mai es veia en el destret de fer-la servir, es cagaria les calces. No m'ho va dir amb aquestes paraules, però era el que al capdavall vaig entendre. La va tornar a amagar al calaix de la tauleta, carregada, tal com la tenia sempre. Molt bé. Pocs dies després va organitzar una festa a casa seva. Jo li ho havia insinuat. Una festa a l'engròs, una marrinxa d'aquelles on tothom mama com si fossin camells després d'una travessa pel desert. El meu home no hi va voler venir. Jo vaig insistir d'allò més. Fins i tot vaig fer baixar en Totó perquè el convencés. Que no volia venir. Molt bé. L'extractor de la cambra de bany no funcionava. I com que en Totó és un manetes i per tal d'aprofitar la vinentesa, li vaig dir si me voldria mirar. Ho va fer. Va treure els visos de la reixeta i va examinar l'extractor. Tenia el motor cremat. T'hauré d'arreglar un altre dia, s'ha de rebobinar. Va tornar la reixa al seu lloc i només va apuntar els 4 visos. Molt bé. Vam anar a la festa.
Seria la 1 de la nit que vaig pensar que començava a ser l'hora. Vaig omplir una copeta i la vaig dur en Totó. M'hi vaig arrambar una miqueta. Un petó per aquí, una llepadeta per allà, un toc just al punt just i ja va estar. La festa estava en allò millor, però la van deixar i ens vam anar de pet a la seva cambra. Ni temps no va tenir de despullar-se que ja dormia. Les 2 pastilletes que jo li havia posat a la copeta. L'endemà, ni us en recordaria, les pastilletes també s'hagués ben adormit, ja que duia una notable torrada, però més valia assegurar-se'n. Així que va estar d'allò més clapat, li hagués passat un tramvia pel damunt i no se n'hagués adonat, em vaig llevar. Només duia les bragues i un parell de guants. Em vaig posar la pistola a la cintura, sostinguda per l'elàstic de les calces. De sota del llit em vaig treure una bossa de plàstic. La hi havia posat unes hores abans, dissimuladament. A dintre hi havia una bona soga i un tornavís. Vaig descollar la reixeta de la cambra de bany. Fàcilment, 4 avisos. Després vaig estacar la soga a l'aixeta de la banyera. Estava sòlidament encastada a la paret. Jo ho havia provat dies enrere. La reixeta dona un sol obert. Crec que fa de respirar dels banys d'aquesta banda de la casa. És estret, 1 metre per 1 metre, però suficient perquè jo hi pogués passar. El forat de la reixeta m'era una mica just, però també hi passava. I per què parlo en passat junià, si només fa uns minuts que ho feia, tot això? Ho veig lluny, com pertanyent al passat més enfonsat. I és així. I aviat ho oblidaré. M'he deixat anar pel celobert, fins a la reixeta de la cambra de bany del nostre pis. Una pressió amb el peu, ja s'ha dit, i m'he colat a dintre. He entrat a la cambra. El meu home dormia, fastigosament, com sempre. Dorm fastigosament. M'hi acosto, el sacsejo, el desperto. Es frega els ulls i em mira. No es fa capaç del que duc a les blagues, fins que l'empunyo i li apunto. Et mataré, merda ambulant. He vingut a matar-te. I tot seguit, sense deixar-li ni obrir boca, li ho aboco tot al damunt. Tot el meu fàstic, tot el meu odi. El verí que em corromp la sang. I també li explico com ho he fet. Com ho he anat manegant per poder arribar on soc, amb una pistola, apuntant-lo. Després me'n tornaré pel mateix lloc per on he vingut. Faré desaparèixer la soga i el tornavís després de collar de nou la reixa. I m'estiraré al costat de Totó. Retornaré la pistola al calaix de la tauleta i ho esperaré. Des d'ara les coses ja s'irgaran totes soles. No em caldrà fer ni dir res més. Si de cas, quan la policia m'interrogui, podria declarar que aquesta tarda, quan en Totó t'ha vingut a demanar que pugessis a la seva festa, us heu discutit. Que us he deixat discutint i des de llavors no t'he vist. No em costarà gaire provar-ho. Tinc testimonis. Com pots veure, ho tinc tot molt ben preparat. A tu, la panxa plena de trets, i el Totó, el cangri. Et deixes la reixeta de la nostra cambra. Encara has tingut els collons de dir-me. Aquest home és un cas. També ho tenia previst. Quan figurés que descobriria el cadàver a la matinada, en tornar a casa després de la festa, abans d'organitzar un bombarder de crits i llamers i atacs histeris, collaré la maleïda reixeta. Pensarien en un accés anormal al pis si en Totó no en tingués un de normal. En aquests moments, al seu clauer, hi ha la clau d'aquest pis. Però prou paraules, tinc pressa. Ell em mira espaordit. Però no s'escagassa com m'havia imaginat. Potser no es creu que sigui capaç de pelar-lo. Doncs ara ho veurà. Premo el gallet de la pistola. 1, 2, 3, 4, perdo el compte. Els ulls li surten de les conques. Obre la boca com si m'anés a dir alguna cosa. Les bales li sacsegen el cos de ninot i finalment cau a terra llarg com és. El percutor de la pistola no troba cap més casquet. Li he buidat tot el carregador al damunt. A la fi. Suor. M'haig un moment a reposar. A delectar-me en la situació. Encara em cal tornar a pujar i continuar la comèdia una mica més. Però ja sóc al començament del final. M'ha buidat el carregador a la panxa. Després s'ha secat la suor i s'ha assegut al llit. No sé si ho hauré fet mal fet. L'odi de la seva cara quan m'ho explicava tot, quan em disparava, m'ha corglesat. Potser és veritat el que deia Totó. Aquesta dona és dolenta de veritat.
Quan em veu alçar tan tranquil·lament del terra, es torna blanca com el paper. Encara du la pistola a la mà i me l'encara inútilment. Eren cartutxos sense bala, li dic. Tot estava preparat per en Totó i jo. I mentre el desconcert, la perplexitat i la por la dominen, m'acosto a la meva tauleta de nit i en trec una pistola també. I l'encanono. El terror i la ràbia la immobilitzen. Ara és la meva. Ara serà ella la que m'haurà d'escoltar a mi. L'odi és compartit, encara que jo l'odio d'una manera diferent. El seu odi és irracional, gairebé animal, i el meu no. El meu odi és només conseqüència de la seva actitud, de la seva manera de tractar-me, del seu menyspreu. Ella és massa estúpida per entendre segons quines coses. I quan li explico que feia temps que m'olorava que prendria alguna mena de determinació, com la que ara ha pres, i que avançant-me fins i tot els seus pensaments ho havia anat muntant tot, amb la col·laboració d'en Totó, naturalment, que es va deixar seduir, o bé que estava a punt feia temps per posar-se a tret, quan la senyora dona senyals d'estar madura. De manera que fos jo i no ella qui dugués la iniciativa, s'esfondrà definitivament. Li ho nota en la cara, en el posat, en la manera de deixar-se anar damunt del llit, perduda i desemparada. Això és el meu trumfo més gros, conèixer-la molt més bé jo a ella que no em coneix ella a mi. Jo he sabut abans que ella que utilitzaria la pistola d'en Totó per matar-me. De fet, la van posar al seu abast perquè piqués i van passar-se l'esquer. De la mateixa manera que vas pensar-se l'esquer de les profundes adormides d'en Totó. En Totó és molt més bon amant que ella no es pensa. En tinc proves de primera mà. I espero que el tracte amb la meva dona no me l'hagi malmès massa. L'estimo. Com estimo la meva dona, malgrat tot. Malgrat l'odi, malgrat el mal que m'ha anat administrant a dosis massives dia a dia durant els anys que duem casats. L'estimo. Quan li ho explico en Totó això, i l'ho he explicat milers de vegades, potser per arribar a entendre-ho jo mateix, l'home es desespera. Deixa-la, abandona-la, anem-nos-en lluny. No, jo sense ella no vaig enlloc. La necessito de la mateixa manera que necessito l'amor d'en Totó. No em puc prescindir de cap dels dos, encara que faci anys que no mantinc relacions sexuals regulars amb ella. La necessito i no puc arribar a pensar que un dia ella no sigui al meu costat. Per això ho he muntat tot. Sabia que al capdavall, ruca que és, intentaria fer alguna bestiesa. Més valia sortir-li al pas, proporcionar-li l'home ideal, la coartada perfecta, l'arma. D'aquesta manera, jo ho podria controlar tot. No sabia que utilitzaria l'enginyós camí de baixada que ha utilitzat. Fins avui en les manipulacions a l'extractor no ens n'hem adonat. I per aquesta improvisació brillant, en cal treure'm la gorra. Ni jo ni en Totó hi havíem pensat en el celobert del bany. I ara, en aquests moments, en Totó, que no anava tan begut com semblava i que per descomptat no s'ha begut la copa dels barbitúrics, ha sortit de la cambra i demana als assistents a la festa si han vist la meva dona. I la cerca per tot el pis organitzant un bon avalot. Quan li explico això, ella s'acaba de desmoralitzar. Plora. Feia anys que no la veia plorar. Moqueia. Fins i tot em fa llàstima. Ara et mataré, li dic. I aquesta pistola no du bales per riure, du bales de veritat. Defensa pròpia. La meva dona tenia un amant i es volia desfer de mi a la valenta. Va ordir tota una trama per assassinar-me i jo m'ha defensat. Cap jurat no em condenarà. Tremola com una fulla. No pot ni articular paraula. Boqueja com peix fora de l'aigua. Se sap perduda. A mi m'hagués agradat continuar com fins ara. Millor encara. Ara que t'has endut en Totó al llit, tu també? Seria tot molt més fàcil. Tu, jo, en Totó, tot tres. En algun moment havia pensat que això fora possible. Però era un somni. Com podia arribar a pensar que tu podries entendre segons quines coses? Tens un enteniment massa reduït. L'enteniment just per pensar que l'única solució era matar-me. I no em deixes altra alternativa que matar-te jo a tu. És una llàstima. Estic segur que tots tres ens haguéssim entès molt bé. I saps el que és més gros de tot? Que t'estimo. A la meva manera, amb un amor compartit amb en Totó, ja ho sé, però és amor autèntic. Te trobaré a faltar com no t'ho pots imaginar. Em fas falta. Molta falta.
No obstant això, t'he de matar. No soc jo qui ha triat aquest camí terrible, sinó tu. A la fi reacciona, em diu que sí, que podem ser molt feliços, que no premia Gallet, que mai m'hauré de patir per culpa seva, que no dispari i ja veurem com va tot. Però he de disparar. La comèdia cal fer-la arribar fins a la fi. Cal que se n'adoni que ha estat a tocar de la mort, que sàpiga d'una vegada que sempre el fort sóc jo. Dispararé. I tal com ha passat a mi, cap bala no li tocarà el cos. Però cal que per anys que visqui no oblidi mai aquest moment. Moc el cap negativament. Ella m'arrapa els peus, la faig enllà, m'enlluno un parell de passes i engego, pum, pum, 2 trets contra el cos batut, sanglotant, que es convulsiona. Ja està, els 2 trets. Ara he de sortir. Ara és la meva part de la comèdia. Organitzar l'avalot. On és ella? He sentit un soroll estrany a baix, com trets i coses així. Com estarà ell ara? Jo ja li ho deia. No, amb aquesta dona val més no embolicar-s'hi. És una mala bèstia. Mai no estarem segurs amb una dona com ella. Amb cap dona. Però ell no admet raons. S'ha de fer a la seva manera. Escarmentar-la, clavar-li un bon insult, un insult d'aquells que et canvien la pell com la serps, i després ja veuràs com tot serà oli en un llum. Molt bé, a la seva manera, com ell vol. I jo? Jo no compto? El que jo pensi, el que jo senti, el que jo vulgui no compta? Jo no et vull partir amb ningú, ni amb la teva dona. Aquesta tarda t'he canviat el carregador de la pistola. I el que t'hi he posat, 2 bales de veritat, de plom, de les que maten. Has matat la teva dona. Li has engegat 2 trets en defensa pròpia. Cap jurat no et condemnarà i jo et consolaré després. Te la faré oblidar. Ja ho veuràs.